Molt bona tarda, benvingudes, benvinguts al primer acte de la Festa Major de Sant Bartomeu 2020. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos una tierra que ponga libertad. Ferran, tam, tam, Altafulla, gent d'agulla a la riera, no tant a Tamaret, a Ferran, tam, tam, Altafulla, mosquitaires i a la Torre Escarabat, Pardella, morenetes i el Callà, flor al cap. A Tamarina ballen coques, a Ferran, a Quelangats, Altafulla, mosquitaires i a la Torre Escarabat, a Tamaret, a Ferran, tam, tam, al Vendrell són les boniques i a Roda i en un soltat, a Reina, morenetes i el Callà, flor al cap. Que demà menjarà fruit a cada pas, per això mare la boira cal caminar. I a demà, que demà menjarà fruit a cada pas, per això mare la boira cal caminar. Continuem ara amb la presentació del BOI Punt i Seguim. El BOI és una publicació del Centre d'Estudis Rodencs de les Monges Associació Cultural on es recullen diferents articles i també fotografies sobre tradicions, patrimoni, cultura, en definitiva, de tot allò que fa referència a la història de Roda de Berà. És un bon inici de Festa Major el poder donar la notícia de la recuperació del BOI. A través dels seus articles podem seguir sentint la veu d'aquells que, malauradament, ja no són entre nosaltres i que tenien i tenen encara molt a dir. Parlant de Roda i del seu poble, dels seus costums, dels seus racons, de la seva gent, en definitiva. El BOI ha donat peu d'historiadors, articulistes, a tota persona interessada en la història, en temes del nostre poble. En aquests 20 anys hem publicat quantitat d'articles, dotzenes, que toquen multitud de temes, des de la història, patrimoni arqueològic, documental, gastronomia, festes, sempre il·lustrats per centenars de fotografies històriques. I ja, per acabar, agrair molt sincerament a l'Ajuntament i a la Regidoria de Cultura i Festes el suport que donen a la nostra publicació i també el suport que es dona a la cultura en general, amb la programació de molts concerts, de molts actes culturals al llarg de l'estiu, fet amb cura, fet amb seny, amb totes les mesures, s'ha demostrat que la cultura no és perillosa. Tant de bo que la cultura fos contagiosa. Segurament que el món seria molt millor. Gràcies, salut i bona Festa Major per tots. Avui, doncs, lliurem aquest premi a l'autora de la portada del llibre de Festa Major, la Isabel Mondejar. Li donarà el premi la regidora de Cultura i Festes, Teresa Ferrer. Coneixerem tot seguit els guanyadors i guanyadores del concurs de poesia de la Festa Major. Donarem també un fort aplaudiment a la rapsoda altafullenca, la Joana Badia, i també a l'Albert Requesens, director de músics, Escola de Música de Roda de Berà. Gràcies als dos. L'accèssit és per Lorena Corral Sarciac. El guanyador del segon premi de concurs de poesia és per Raúl García García. Com la vida passa. L'alba arribà plena d'amor, vestida de joia d'or i plata, i em va fer el centre del món, com si fos un volcà d'escarlata. Després de la deliberació, el jurat va acordar concedir el primer premi al tercer concurs de poesia a la rodenca
Esmeralda Bonan, mestra. Esmeralda. Qui ens ho havia de dir? Sento el vent que parla. Qui ens ho havia de dir? Sento el cel que escriu. Qui ens ho havia de dir? Sento la veu que diu, qui ens ho havia de dir? Tot de cop, un sol clam al món. Qui ens ho havia de dir? Tot un cop, tanquem els ulls. Qui ens ho havia de dir? Estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur